El CTM Centre Tecnològic va organitzar una sessió Live Educo per explicar el projecte sobre l'ús dels olis de cuina usats en la producció de biodièsel a una de les sales de la UPC de Barcelona. La cap del Departament de Foment del Reciclatge de l'ARC va fer el discurs d'obertura de la sessió i tot seguit Mireia Messes, com a responsable del projecte, va exposar Live Educo. Ja en la segona part de la jornada es van poder escoltar diversos projectes europeus relacionats i finalment hi va haver una taula rodona. El projecte Educo vol conscienciar la població de la importància del reciclatge de residus i la producció d'energies renovables. El projecte Educo és un projecte finançat per la convocatòria Life Plus que té com a objectiu promoure la recollida i la utilització d'olis usats a cuina per a la fabricació de biodièsel, que és un biocombustible que és el que s'anomenaria de segona generació, és a dir, un biocombustible que evita la utilització de vegetals cultivats prèviament. L'activitat, que es va desenvolupar dijous 4 de desembre a l'edifici Vèrtex de la UPC de Barcelona, se centrava en una sessió sobre l'ús dels olis de cuina usats en la producció de biodièsel. El motiu de la jornada d'avui és fer una jornada de networking, de treball entre projectes de temàtica similar a la del projecte Educo per difondre els resultats i intentar de fer-ne de nous en el futur. La rebuda de la sessió ha estat ben valorada pels anfitrions, que consideren que ha interessat els diferents sectors als quals va adreçat el projecte. La jornada va adreçada al món científic i empresarial i també a l'administració pública encarregada de la gestió dels residus i estem contents de l'assistència i de la participació perquè hem lograt cobrir aquests tres àmbits. El web del projecte Educo és www.educo.ctm.com.es. A través d'aquest lloc es poden consultar les característiques del programa que desenvolupa el CTM Centre Tecnològic.